M'agrada impedir les jugades dels millors golejadors. M'agrada sortir guanyador quan tot ens va en contra. M'agrada veure que el treball té la seva recompensa. M'agrada que les coses surtin bé quan ningú s'ho espera. M'agrada que el rival se'n recordi de mi. M'agraden els partits decisius, on hi ha més que 3 punts en joc. M'agrada sentir-me estimat per l'afició. M'agrada ser decisiu en els moments claus. M'agrada saber que aquesta temporada podem fer grans coses. Un derbi sempre és especial. Mai saps el que pot passar. El que sí sabem és que necessitem el vostre suport per aconseguir la victòria. Tu ets tan important com nosaltres. Diumenge tenim un partit decisiu contra l'Aro i tu ets la clau per la victòria. T'hi esperem.